La lluita contra el coronavirus Covid-19 ha provocat que el govern hagi aprovat una ampliació de les condicions que estableix el decret que regula l'estat d'alarma vigent des de fa més de 2 setmanes. És la resposta de l'executiu davant la dimensió a la que està arribant la pandèmia a tota Espanya. A les restriccions en la mobilitat de la ciutadania mitjançant el confinament domiciliari s'afegeixen ara més premisses. Entre elles, l'aturada de la producció industrial no estrictament necessària per abastir bé al sistema sanitari o bé a la població en quant a subministraments bàsics. Tot i que el decret permet la continuïtat de diverses tasques productives, autònoms amb treballs inclosos, moltes altres mercantils han decidit tancar portes i acollir-se a les mesures de reducció o extinció temporal del treball per força major. I tot en un context en el que el mateix decret estableix la prohibició a cada empresa d'acomiadar treballadors durant aquest episodi. Els treballadors poden no acudir al seu lloc de treball sense deixar de rebre el seu salari, però abans del 31 de desembre d'enguany hauran de recuperar les hores perdudes. Tot i això, l'empresariat de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla ha valorat negativament aquesta mesura degut a la incertesa que causa entre el col·lectiu. A més, critiquen les formes en què s'ha activat amb el cap de setmana pel mig. La valoració que fem del tancament de les activitats és negatiu, no només per el dany econòmic que ens fan, sinó també per les formes. És a dir, el dissabte no haguérem intuït mai que s'haguera aplicat a l'extrem del tancament el dilluns, en el cap de setmana pel mig. És a dir, el dissabte per la nit ens anuncien que el dilluns ja no podem anar a fer feina. El diumenge per la nit, fins les 11 passades de la nit, no apareix el Real Decret, o tenim la incertesa tampoc si aplicaran a temps o no, perquè si es publica el dilluns ja no té validesa. I menys mal que dona una moratòria. El tema productiu és una medida un poquet delicada, sobretot perquè crea més incertidumbre a la indústria, no? A la indústria que no sé si és essencial, si no és. Per què? Perquè a la nostra comarca és que fabriquen i estan en el Real Decret o en el BOE, ho tenen clar, però així n'hi ha molta gent auxiliar d'aquestes empreses que són essencials. Entonces realment ha creat una incertidumbre. Després a fer-ho cap de setmana, però la gent ja no sabia si tenia que anar el dilluns a treballar o es trobaria les empreses tancades. Altre problema amb el que es troba el sector empresarial és que és tan divers que pot nodrir sectors fonamentals, entre els que destaquen l'alimentari o el sanitari. El percentatge d'empreses obertes ha baixat del 70% que operava la setmana passada, especialment de la Foia de Castalla, que té una elevada diversificació productiva. En qualsevol cas, la voluntat empresarial és que la mesura siga útil i poder retornar quan d'abans a la producció habitual. Les empreses que estaven obertes encara era perquè tenien faena, perquè realment si no haguessin tingut faena no haguessin estat produint ni haguessin treballat. No? Eren empreses que necessitaven produir per altres sectors que estaven operatius i hi havia demanda. Les empreses continuen obertes, no en su gran majoria, perquè estan aplicant la normativa i la llei que estan fent-se, però sí que és de veres que no han tancat totes, no? Perquè no poden tancar. O sea, el sector productiu és variable, o sea, és ampli, és diversificat, i aquesta diversificació moltes empreses tenen una vinculació a l'alimentació, a la sanitat. També van aclarir que els autònoms poden continuar treballant, però tenim el dubte de moltes empreses que han reconduït la seva producció per intentar fabricar i sobretot acreditar material sanitari. Aquestes empreses s'han quedat a mig camí, és a dir, han començat a reconduir la producció, a refer un poc les màquines i adaptar-les per a aquesta fabricació de productes, però a dia d'avui no poden continuar treballant. I el material que han fet està en un cicle de valoració a través d'instituts tecnològics. S'han paralitzat quasi totes les activitats no essencials, no han hagut tampoc ningú conflicte així greu. Nosaltres estem treballant per complir en tot el que està marcant el govern i després ja farem una valoració més positiva o més negativa de les conseqüències que han tingut això, també en funció dels resultats que estiguen obtenint-se. Des del sector dels treballadors, la percepció canvia, ja que molts no entenien per què no havien de parar per a controlar la propagació del virus. Alguns inclús van denunciar que no tenien les mesures correctes de protecció a les empreses per a les que treballen.